enganyós, enginyós. Molt bé. A veure si em fas una de quadrada. Au! Ei, ets molt traçut. Ara una de molt grossa. Ets una gran... Ei! Dumbo! Veus el que veig? Sortiu, que venen els elefants, tot marxant, roses que roses són, aquí i allà per tots els racons n'hi ha. Sortiu, caminen vora del llit per la nit, roses que roses són, engalanats que venen els elefants. Ai, què és això? Ai, què és això? Ai, què és això que veig jo? No em fan res un cuc o dos, ni tampoc llimacs ni mocs, però elefants de tots colors, això no està fet per mi. No m'espanta res al món, ni això, ni allò, ni un gran trastorn, però sí hi ha coses que no són. M'agafo un ensurt, que Déu-n'hi-do, quina por! Fora d'aquí, n'hi ha tants, quin espant, que venen els elefants. Els elefants.